Benvinguts a Vivències amb un nou programa i avui entrevistem a Pilarín i Sílvia. Ha sigut encarregada de moltes dones, i homes també, D'on? de la torre. Però què feien? Collir verdura, bròcoli, era moltíssim, moltes. Ui, no sé, i baixoca. I això ho havia Pasqual Hermanos. I freses. Freses jo no n'he collit tantes, no he estat amb l'altre. I com els duies a tots? Sí, no, rectes. No eixia ningú del Quan hi seu havia puesto. una cosa que no això, l'encarregat venia, vine Pili, que no vas, que no vaig. No, per què? Perquè estava farta. I et xocava també a treballar també, me xocava. Per això no morien. Si no, t'ho dona compte dels anys que fa. Quants anys has treballat, això? Per això, almenys 3 o 4 hauré treballat. I antes d'això? Antes d'això estava en casa i mon pare era un menys emocionat a treballar les pedres del camp de les llimeres. Les pedres de terra. Les meves germanes de cireres no vaig ir un cordell per passejar-me i a mi ho deuen les dones de l'edat d'elles. I quan s'aduïen a Pilarín a restaurants en el basquet, per els barrancs, però on pogueren, claro. Aquells m'agarraven a mi i em passeu al carrer. De 9 anys, jo, i ma mare se va morir de repente. I clar, això em va fallar molt també. Perquè de cop i repente me vaig casar. Ma mare moria als 19 anys tenia jo i ella, i jo me casé als 23. En qui te casares? En el meu home, I com seria el teu home? seria l'home. Que era molt famós així també en el poble. Que sí, ara tinc el quadre de casats, allí en el comedor més guapo estem com som. Teníem una tenda i allí veníem de tot, pollastres i tot, i verdura, però faltava mare i becera, tot de cap a peus. Si de matí escrivíem o llegíem, jo m'ho copiava de la meva amiga de davant, que és de la meva edat, ja. I de vespre la mestra sempre estava buscant-me. Pilarín, ¿dónde estás? Y otra vez, ¿dónde estás, Pilarín? Y al demás le contestaba, doña Consuelo, estoy en la cola. ¿En la cola y qué haces? Dic, que me s'ha fet un nuc al fil i només em va. Més difícil perquè tinguem problemes en el abuelo perquè tingué les altres operacions normals. A la segona operació jo estava en estado de esteno. Era una chiquita que se va a morir. Oye, esa abuela venía, la tía Concheta, y anarem al clínic i allí se va morir. Al clínic. No era fàcil, no era una vida fàcil. A més que tampoc teníem diners. El tema dels diners era important en aquella època. Claro, lo que era. Ara també és important, perquè ara... Sí, però era una altra cosa perquè si no tenia, jo era tot el que li feien al meu avi, tot s'ha de pagar, tot. Totes les operacions, les transfusions, les sang i tot ho pagat. Com m'agradava també anar a treballar perquè ho passava molt bé. La veritat sigui dita, tenia unes companyeres molt bones, molt més joves que jo, poden ser filles meues, i a més que ho passava molt bé.